Renillen els cavalls que se'ns havien d'endur. Jardí enllà, salvatges, deixant les formes i l'ombra, travessant els rius que tu i jo som, paral·lels. S'aveuren en l'aigua breu que vas ploure'm i suen damunt l'argila del temps de tots els enyords. Què en faig del cos obert com un matí després de tu? De l'herba sense nom que em creix a la cornisa, de l'ocell de pas que travessa l'estança buida. Soc sol i amb la boca esventrada, m'hi bat la persiana dels delits, mentre emmudeix la fusta del llavi sota el vernís del record. Hi havia la creença de que el Joan Carles Amant estava editor perpètuament. I veiem que no és així, perquè a vegades ell havia estat aquí. Sí que tenia una preeminència, fins i tot en el nivell de medicina, se'l recorria molt que hi havia algun dubte, però no havia sigut el metge titular perquè després, com veureu, va acabar esdevenint batlle de l'Ajuntament i ja tenia prou feina amb el Consell de la Vila i els afers quotidians de la vida del municipi com perquè encara haguéssim de dir això.
fer-se veure i per fer-se notar que eren els amos i senyors. Doncs, mitjançant l'arquitectura, fer-se veure. I així ho van fer fent que el palau on administraven la justícia, on rebrien la població per rebre els delmes, els tributs, en el lloc on feien els judicis i el lloc on es bullia tot el govern de la població, doncs fer-lo que quan entrés algun vilatà de Monistrol d'aquella època entrés aquí es quedés embaladit mirant els capitells i mirant les arcades i pensant, oi, casa meva que petita que és, però mira aquesta que grossa. Descanso, vida la tristeza.
Amaranta, la nimfa més bella que ha vist de Cufeito l'esfera feliç. Quan esmalta amb sos ulls la campanya, és alba de l'alba i abril de la